Benvinguts a la nova festa de l'esport d'aquesta edició del curs 2020. El que fem en aquest any és celebrar la nostra festa de l'esport dins d'una situació totalment nova en la que la Covid ha fet que tinguem que modificar les nostres situacions dins de lo que és l'oferiment de la nostra festa de l'esport. En aquest any hem pogut fer les competicions dins del programa nostre de competició fins que ha arribat l'estat d'alarma el 14 de març. Situació que ha fet condicionar un poc tot el nostre programa de competició. No obstant això, s'ha arribat a fer més de 1.200 participants en un conjunt de partits que ha arribat a superar el miler de partits en la competició interna. Per una altra banda, també n'han fet les competicions de caràcter autonòmic en les 7 universitats valencianes, sent suspès tot el programa a nivell nacional de campionats d'Espanya universitaris. No obstant, la universitat ha continuat en el seu programa de recolzament als esportistes que participen en el nostre programa d'esportistes d'elit, que tenint el recolzament de lo que és la càtedra endavant del Villarreal Club de Futbol, hem arribat aquest any a un conjunt de 65 esportistes d'elit que han sigut beneficiats dins del programa. Per a finalitzar, sí que ens agradaria felicitar a tota la gent que ha pogut participar en el nostre programa, animar-los a que puguen continuar sent els referents dins de la nostra activitat física en el campus de la universitat. El nostre treball està adreçat principalment a vosaltres, a que puguem continuar en fer activitat física dins del campus.